Molt bon dia i benvinguts a la televisió de la República. Avui parlem amb una periodista i experta en política internacional. Ella es presenta a les primàries independentistes de Barcelona per esdevenir regidora del proper Ajuntament. Molt bon dia, Diana. Bon dia. Gràcies d'acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Tu et presentes, però no per alcaldable, sinó per regidora. Sí, em presento sobretot per els temes internacionals, que és una mica el meu àmbit, i perquè crec que puc aportar molt amb els meus coneixements i amb el meu bagatge amb les relacions amb els països nòrdics i en general dins de la Unió Europea, perquè és el que m'he dedicat els últims anys, primer per compte propi i després des de Diplocat i des de la delegació de la Generalitat a Dinamarca i als països nòrdics. Llavors m'he dedicat sobretot a això, a enfortir els lligams amb països nòrdics. Perquè expliquem-ho bé, això. En aquestes primàries llavors s'escullen també regidors. No, a veure, de fet, la gràcia de les llistes obertes és que es presenta tota una sèrie de gent i la gent decideix. O sigui, la gràcia és que donem la veu al ciutadà i, per tant, la llista s'ordena en funció del que digui el ciutadà. El que passa és que n'hi ha que diem, nosaltres, la nostra voluntat és aportar la nostra experiència en aquest àmbit, i d'altres que diuen no, jo em presento per alcaldable, que també n'hi ha uns quants, però al final la gent és qui decideix. És com la llista de 41, em sembla que són, més suplents i tal, no? Sí, però al final la gent quan vota, quan posa la creueta, no trobarà uns alcaldables i uns regidors. A la primera volta que votes dos candidats, pots votar, per exemple, dos alcaldables que tu creguis que s'han de disputar després de la segona volta, és a dir, que vols veure com, doncs, diguem, no? Exacte, un cara a cara, un debat i com es disputen l'alcaldia, o bé un alcaldable i algú altre que creguis que també pot aportar molt com a regidor, no? Perquè la gràcia és que, és a dir, jo em presento perquè hi crec com a procés de regeneració democràtica i, per tant, la gràcia és que sortim també tota aquesta gent, perquè si no ens voten llavors perd sentit, no? Vull dir, la gràcia és que també hi hagi un recolzament al darrere a partir de la teva experiència. Exactament, i que no tot estigui polaritzat entre els alcaldables, que sigui una llista al màxim de... Que no posi només els seus amics o el seu grup, sinó que sigui al màxim de transversal, quan ve de tots els que participen en aquestes primàries. I per tant tu pots aportar aquesta experiència internacional. Sí, exactament, sí. I sobretot la meva voluntat, és a dir, jo porto mesos defensant les primàries perquè justament pel procés que hem viscut aquest últim any, després de tota la gestió de l'1 d'octubre, com s'ha fet, crec que s'ha fet molt malament, i som molts ciutadans que ho veiem així. Però tu ho has viscut des d'un altre indret. Exacte, jo ho vaig viure a més des d'una posició, diguéssim, podríem dir privilegiada, des de segona línia, perquè jo em trobava a la delegació de la Generalitat a Copenhagen, que feia poc que havia obert, i vaig veure com els meus caps, tant a la delegació com els de Barcelona, després de la declaració d'independència, ja el dia 28, en lloc de defensar les institucions i defensar la Generalitat en tots els fronts, i l'exterior era un front molt important, i per tant en lloc de demanar el reconeixement internacional, etc., es dedicaven a intentar impedir que la gent que volíem seguir fent la nostra feina des de la delegació, perquè a més recordem que al cap de poc van tancar mig govern a l'exili, mig govern a la presó, i l'altra meitat se'n van anar a l'exili. Per tant, des d'una posició a l'estranger, totes les delegacions, era el moment d'anunciar tot això, i més perquè no podia venir la Guàrdia Civil. Llavors... Era difícil. Exacte. Llavors, per tant, va ser el mateix govern de la Generalitat qui us va dir prou. Exacte, no només prou... O sigui, abans de que l'Estat tanqués les delegacions. Exacte, sí. Llavors hi va haver gent que vam dir no, i nosaltres seguim fent la nostra feina perquè tenim una delegació físicament oberta, tenim contractes de lloguer, contractes laborals, per tant, no, que vinguin i ens ho tanquin, no? Però llavors vam veure la gran, situació esquizofrènica en què la mateixa Generalitat nomenava una persona a cada delegació liquidadora de la delegació. O sigui, va ser una feinada increïble tancar aquestes delegacions i en darrer terme sabem evidentment qui ho va ordenar, però el braç executor va ser la mateixa Generalitat, que es va dedicar a fer tota aquesta feina, que era una feinada, tancar contractes, hi va haver tot un mes de feina, i això ho va fer la mateixa Generalitat, en lloc de dir, no, que vinguin de Madrid i ens ho tanquin, nosaltres no serem el braç executor, perquè a més ho tenen molt difícil per tancar una cosa a l'estranger. No, perquè les delegacions no eren territori
que tenia l'estatut, diguem, com una ambaixada, no era en territori espanyol, no? Per tant, és molt difícil llavors que vinguin ells de Madrid i ho tanquin. Doncs no, la mateixa Generalitat, via determinades persones a les delegacions, van encarregar-se de tancar-les. Per tant, jo al veure com els nostres líders, no, que tenien un compromís molt clar, revalidat a les urnes aquests últims anys, 27S, 9N, ja venien del 9N, 27S, l'1 d'octubre, 21D, doncs en lloc de defensar aquest mandat amb fermesa, al revés, es dedicaven fins i tot a boicotejar-lo. Per tant, crec que cal canviar els lideratges, però no només un canvi de les persones, no, hem de canviar el sistema, perquè hem arribat a aquesta situació perquè el sistema és un sistema pervers, molt hermètic, que premia aquelles persones que són fidels als líders, no? Com que votem llistes tancades, votem partits hermètics, no podem fiscalitzar què hi passa dins, per tant, doncs hem de canviar això. Clar, perquè estem parlant de persones que han, algunes evidentment hi ha de tot, que han estat fidels als dirigents polítics del moment, però també han estat fidels al 155. Durant els mesos que ha durat i a les ordres de l'Estat, i que ara tornen a ser fidels a un govern efectiu independentista o... Exacte. Diuen que és independentista, però hem vist clarament que ja no. Són partits que volen que tornem a l'autonomisme. O sigui, independentista ja ha quedat, perquè és evident que venim d'un any de renúncia rere renúncia, no es va defensar la independència, però és que recordem que ni tan sols es va baixar la bandera espanyola del Palau de la Generalitat, no es van desplegar els decrets de la República, el 30 de gener no es va investir el president Puigdemont, que recordem que justament Junts per Catalunya l'eslògan era si vols que el president torni has de votar el president. Venim d'una sèrie de renúncies cada vegada més, tenim uns diputats que ja no tenen, els de l'exili i la presó, que ja no tenen ni vot ni sou, i ho hem permès, ho han permès els líders que ara tenim. Per tant, justament es tracta de canviar el sistema, com funcionen els partits i com elegim els nostres líders. Llavors, la millor manera, penso, i per això fa mesos que ho defenso, i per això finalment he decidit que m'hi havia de presentar perquè ho hem de fer entre tots, és fer llistes obertes, que és una cosa que les democràcies més avançades fa molt temps, és una cosa que ja va inscrita en la seva cultura política, que vol dir que tu tries el teu representant, els teus representants directament, per tant, no hi ha intermediaris. Aquella persona, a l'hora de complir les promeses electorals, es deu únicament als seus principis, als seus compromisos i els del ciutadà, perquè és gràcies a les promeses que ha fet el ciutadà que està en el lloc que ocupa. Per tant, si vol seguir en el lloc que ocupa, l'incentiu és complir... Exacte, i complir, perquè si no el ciutadà el farà fora a les properes primàries. Però aquí ha costat molt aquest passar comptes o aquesta crítica al que va passar l'1 d'octubre. Jo tampoc partidari de tirar-ho tot pel terra, però durant molts mesos no s'ha fet cap tipus de crítica o autocrítica per part de la pròpia gent, perquè segurament és allò que hem comentat algun cop, que la pena ho ha perdonat tot, la pena de la situació que viuen, però tot just ara se'n comença a poder parlar serenament, sense que ningú et digui que estan a la presó. Estan a la presó, però això no vol dir que no puguem fer un debat polític sobre el tema. Jo crec, sí, exacte, jo crec que ara cada vegada més la gent va veient que realment la crítica és importantíssima i que tenir gent a la presó no és excusa per no passar comptes amb la tasca que han fet com a càrrecs públics, perquè els càrrecs públics tenien un sou, tenien una responsabilitat, havien assumit una sèrie de compromisos. El fet que ara siguin a la presó no treu que haguem de fer aquesta crítica, perquè si no ens en sortirem. Per altra banda, això que deies, que durant molt temps, molts mesos, la gent seguien ancorats amb aquesta idea del victimisme, el victimisme que justament promouen aquests líders que ens han fallat, com una manera, diguem, com per no haver de donar explicacions del que ha passat. És una excusa per dir, ara, com que tenim gent a la presó ja no podem fer la independència. No, és que justament aquesta gent sortiran de la presó, aquesta gent tornaran de l'exili. Si realment ho volem aconseguir, apliquem el mandat de l'1 d'octubre, que segueix vigent i la gent segueix mobilitzant-se. Per tant, per què la gent ha seguit una mica lligada en aquesta, i encara hi ha molta gent que segueixen molt
diguem, emocionalment lligats al fet que l'1 d'octubre ens van pagar, que tenim gent a l'exili a la presó. Per què? Jo crec que aquí té molta raó vaig llegir fa poc un article del Roger Mallola, que es va publicar, si no recordo malament, a l'Unilateral, que parla de les fases del dol, basant-se en Elisabeth Kübler-Ross, i llavors diu que la primera fase del dol és això, és seguir ancorat una mica amb la pena del que t'ha passat i donar també sovint la culpa als altres, no voler admetre que hem fallat i què pots fer tu per sortir d'aquí. Llavors jo crec que ara comencem a entrar en la fase de què podem fer, no ens podem quedar aquí perquè no pot ser que la voluntat de tot un poble quedi segrestada pel fet que tenim gent a la presó, no? Els drets col·lectius han de continuar endavant i el full de ruta amb les variacions, però l'objectiu s'ha de mantenir. Segurament alguns han tingut por, ara s'estan emergint o intentant emergir nous líders, doncs dels jocs és a les primàries, que veurem com van aquests resultats, és una experiència xula, però ja porta uns 30.000 inscrits. Sí, exacte, tot Catalunya 36.000, 36.000. Déu-n'hi-do, sense tenir el suport dels partits. Normalment la societat civil funciona quan té el suport dels partits al darrere, no? Les entitats sempre han acabat funcionant quan els partits s'hi sumen i els mitjans de comunicació. Però tot arribarà. Tot arribarà. Tot arribarà. És qüestió de temps. Tu et vols centrar en l'àmbit de les relacions internacionals. Què creus que pot fer l'Ajuntament de Barcelona des del punt de vista de les relacions de la política internacional pel que fa a independència, però llavors també sobre altres qüestions? Doncs, sobretot, hem de poder parlar de tu a tu amb les ciutats capdavanteres del món i com a capital d'estat. I això, per començar, vol dir, ara que parlàvem del mandat de l'1 d'octubre, explicar en totes les relacions que establim amb les ciutats capdavanteres del món, sobretot en termes, ara aquestes relacions es fan sobretot en termes de ciutat intel·ligent, Smart City, però aprofitar totes aquestes relacions per explicar el mandat de l'1 d'octubre que segueix vigent. És una tasca que no s'ha fet ni des de l'Ajuntament ni des de la Generalitat, és una tasca que no s'ha fet. Per tant, explicar que tenim una societat civil, les delegacions, les que han reobert ara presentant-ho com un gran triomf, que és absurd perquè qui les va tancar, com he explicat, va ser la Generalitat, perquè si la Generalitat es negava, Madrid no anava allà a tancar res perquè era territori estranger. Ja s'ha vist en les primeres reobertures, no parlen del tema polític. Per tant, la pregunta és què fan si resulta que ja hi ha unes oficines comercials com Acció o com el Ramon Llull, quin sentit té? Doncs és alimentar una mica aquesta classe política que està acostumada a viure d'aquests privilegis. Però l'Ajuntament de Barcelona, en tot cas, també té oficines, disposa de pressupost i una marca. Exacte, sí, evidentment. Arreu del món. I és la capital de Catalunya, per tant, té capacitat en les relacions internacionals que les fa, doncs aprofitar per explicar això. Vam votar, tenim majoria, recordar quins són els resultats del referèndum, un tant per cent de sí sobre 100 superior al sí del Brexit, del referèndum del Brexit. Per tant, defensar aquests resultats, com per exemple estan fent, ara ho hem vist, ara es votarà en el Parlament islandès una moció presentada pel Partit Pirata, que veurem si prospera, però en tot cas la moció presentada no posa en qüestió l'1 d'octubre, o sigui, deixa molt clar que els resultats són legítims, un 92% a favor del sí, etc. Per tant, això que no hem fet nosaltres, cap de les nostres institucions, hem d'aprofitar per fer-ho des de l'Ajuntament. I a més, hem de poder parlar de tu a tu amb les ciutats intel·ligents. I què vol dir ciutat intel·ligent? Doncs vol dir una ciutat neta, més transparent, més democràtica, més participativa. Llavors, evidentment, la tasca internacional va lligada a les polítiques que es facin a nivell en general, de ciutat. Jo que em presento, que estic treballant en el projecte de Barcelona és Capital, fa mesos que estem treballant propostes junts, que evidentment després la gent ens ha de votar, això no vol dir, però jo estic treballant propostes amb ells i en el marc d'aquest projecte donem molta importància al fet d'explotar totes les possibilitats del marc legislatiu
espanyol per diguem, tensionar al màxim i perquè el que es fa avui dia és molt menys. O sigui, l'Ajuntament Colau evita tota conflictivitat amb l'Estat, tota. Per tant, per exemple, una ciutat intel·ligent, que és una ciutat cada vegada més basada en renovables, aquí tenim una assignatura pendent. I no és veritat que el marc legal espanyol no ens permeti fer res amb renovables. No és veritat, això. Hi ha molt camp per córrer i el que falta sobretot és voluntat política. Per exemple, quan es diu és impossible que una col·lectivitat d'energia vengui directament al mercat elèctric. Això no és possible. Doncs això ja està passant a Catalunya. A l'Anoia hi ha una iniciativa que es diu Vull viure de l'aire, que són 600 veïns que es van organitzar, tenen el seu molí de vent, recullen la seva pròpia energia eòlica, la venen directament al mercat elèctric. Per tant, això és una cosa que posa pressió a Endesa. Si això ho fa molta gent, estàs posant pressió a les grans companyies elèctriques. Estan venent també, o sigui, consumeixen i venen el que sobra. Exacte. I a més, al cap de l'any tenen uns beneficis anuals. Per tant, el que ha de fer l'Ajuntament és facilitar que hi hagi cada vegada més d'aquestes col·lectivitats. Hi ha molts ciutadans que voldrien fer-ho, molts ciutadans que diuen com ho he de fer per instal·lar plaques solars, la comunitat de veïns no em deixa. Doncs l'Ajuntament ha de fer de facilitador. Com? Doncs amb assessorament legal i tècnic, potenciant finançament, és a dir, forçant o propiciant que els bancs donin préstec als col·lectius i ciutadans que volen apostar per les renovables, amb incentius fiscals, reduint l'IBI. Per tant, hi ha molt camp per córrer i s'ha d'explotar al màxim, perquè si volem parlar de tu a tu amb les ciutats més avançades del món, s'ha de veure que nosaltres estem avançant i que tenim la nostra agenda pròpia al marge de l'Estat. Vull dir, si ells es volen quedar ancorats amb els combustibles fòssils, nosaltres no. Hem de ser referent. Hem de ser referent a això i podem ser-ho, fins i tot en el marc legislatiu en què estem. I fent això ja t'estàs presentant al món com a capital d'estat, com una capital forta i que pot fer qualsevol cosa que es proposi. I amb personalitat. I amb personalitat, exactament. Com valoraries la gestió d'Ada Colau aquests últims 4 anys? Doncs sobretot és el que, per resumir, una mica això és evitar la conflictivitat amb tot el que és disputar competències que ens pertanyen en els barcelonins. S'evita tot conflicte i per tant això repercuteix en el benestar i en els drets dels barcelonins. Això mateix a les renovables, la ciutat intel·ligent. Per què és una ciutat neta? Home, doncs perquè en les democràcies madures s'entén que la tecnologia ha d'estar al servei del ciutadà i per això és imprescindible que sigui una ciutat neta. No pot ser tenir una ciutat contaminada amb uns nivells que supera en més d'un 50% els nivells proposats per l'OMS. Això d'una banda. D'altra banda, és un ajuntament, és a dir, d'una banda s'evita la conflictivitat i això ens fa una ciutat petita, provinciana, sotmesa a Madrid i que per tant no pot jugar cap paper a l'hora d'implementar el mandat de l'1 d'octubre que segueix vigent, i després és una administració opaca. Justament el contrari del que es presentava. Exactament, però és opaca. Portaven la bandera. Exactament. Si tu mires el portal d'Open Data de l'Ajuntament de Barcelona, hi ha només uns pocs centenars de datasets, que són aquests que són dades que recull la ciutat. Avui dia les ciutats, amb tots els sensors que ens informen del trànsit, aquestes pantalles en el metro o en els autobusos, tot això són sensors i n'hi ha cada vegada més per tota la ciutat intel·ligent va cap aquí. Però això són dades que ens pertanyen, són dades que el ciutadà ha d'utilitzar perquè repercuteixen en el seu benestar en la mesura que li permeten controlar la tasca dels polítics. Quan recapta la grua en tal barri, la grua que multa els cotxes mal aparcats. I no publiquen res de tot això. De tot això es publica poc i a més, no saps per què, però són sempre dades inofensives. A Nova York, per exemple, es publica tot, a Amsterdam també. A Nova York coses molt útils com per exemple tots els restaurants que tenen alguna cosa, algun tema sanitari, alguna multa per un tema sanitari. Tot això són dades que el ciutadà ha de poder accedir-hi per complir amb les nostres lleis de la transparència i amb les lleis de gestió de la informació pública, d'arxius, que són lleis que tenim de fa molts anys. Amsterdam publica
ho publica tot, tenen un portal que es diu City Data i allà ho aboquen tot. Per tant, això és fonamental i crec que vaja, en el projecte en el que jo em presento i com a doncs això, personalment crec molt en la ciutat intel·ligent com a ciutat, que en una democràcia madura és una ciutat més democràtica i més participativa, això és fonamental. La participació igual, és un ajuntament poc participatiu, és a dir, implica poc el ciutadà. A Sagrada Família, amb tot el tema del turisme, hi ha veïns que estan molt molestos perquè no se'ls inclou en la gestió de tota la conflictivitat que genera el turisme. Ciutats com Copenhagen impliquen des de fa molts anys ja, i això que no tenen el turisme que venim nosaltres, però com que ja van veure que que cada vegada rebien més turisme i que hi havia altres ciutats d'Europa que no tenien això del over-tourism i que això derivava en conflictivitat, impliquen els veïns, fan selecció de turistes per posar-los en contacte amb locals perquè, diguem, entenguin també una mica la cultura d'allà, es reparteix tríptics a determinats grups de turistes perquè sàpiguen quines són les normes, per exemple, de conducció d'una bicicleta, i es fan tot un seguit de mesures. Una mini-formació també. Exacte, es fan mesures com de formació i d'implicació dels veïns en la formació, per entendre'ns, dels turistes que venen de cultures molt diferents que poden entrar en conflicte amb els locals. Per tant, més participació, més transparència, i això és fonamental en una democràcia madura, i sobretot explorar al màxim, o sigui, explotar totes les escletxes legals que ens permet el marc legislatiu actual per tensionar al màxim, disputar, diguem, el xoc de competències amb l'Estat per defensar els drets dels barcelonins i, en definitiva, de Catalunya, perquè Barcelona és capital... Colau no s'ha plantat molt a Madrid. No. Ho ha fet més amb el govern que no pas a Madrid. Has parlat de algunes coses de Copenhagen que importaries a Barcelona. Què exportaries de Barcelona a Copenhagen? És a dir, una manera de preguntar-te alguna cosa que t'agradi de la ciutat. Mira, això, alguna cosa m'agradi de la ciutat. Home, esclar, és difícil de descriure, no? Però ja només el clima que et permet fer tanta vida al carrer, això allà no ho veus. Això és una cosa que costa moltíssim, no? I ho intenten. I, per exemple, en les últimes dècades que a Copenhagen han fet una pacificació del trànsit molt important en el centre de la ciutat, això va fer que proliferessin molts cafès i veus com a l'hivern aquests cafès segueixen tenint sovint les cadires a les terrasses com un acte de fe, no? I de tant en tant veus gent que amb la manta, no? I s'asseuen amb el seu expresso, però això és una cosa que treu molta vida a la ciutat, no? I aquí, clar, és una vida que... S'hauria de pacificar més el trànsit aquí? Jo crec que sí, que s'ha d'apostar per la pacificació de les vies més d'accés al centre de la ciutat, és una cosa que han fet moltes ciutats, un peatge de congestió, però també això, determinades vies. Doncs jo no soc partidària de les superilles perquè justament aïllen blocs de la ciutat i fa que quedin com uns punts separats de la resta. Jo crec que llocs amb molta densitat, moltíssima densitat, diguem. Exacte, però d'una manera, diguem, global, pensada globalment, no aïllant un trosset, no? Sinó que globalment hi hagi cada vegada més espai pel transport públic i per la bicicleta i menys pels cotxes, no? Per exemple, que en determinats dies circulin només transport públic en determinades vies, no? Transport públic i bicicletes, o sigui, avançar sobretot... Té la punyeta una mica, que a vegades hi ha gent conductors, que diuen sembla que ho facin expressament, sí, es fa expressament perquè no condueixin i per baixar per construir un nou model de ciutat una mica més sostenible, sense tant cotxe, tant soroll, un aire més pur, que també és important per la nostra salut. A més, és que està comprovat, les ciutats que pacifiquen el trànsit, que fan accions d'aquestes, menys cotxes, més bicicleta, més transport públic, tothom ho agraeix al final. O sigui, primer sempre hi ha una mica d'oposició per part dels conductors de vehicles, però després tothom ho agraeix. I a més,
jo crec molt en la idea aquesta de la ciutat caminable, no? I Barcelona és plana. Barcelona, sí. Bastant, hi ha algun tros que sí, no. Però vaja, que costaria més, per això hi ha els no patinets, és San Francisco. Hi ha patinets, no passa res. Sí. Han tret alguna oferta i tothom amb patinet amunt i avall. Això és una altra cosa, això t'ho demano jo, si entreu a l'Ajuntament, poseu una mica d'ordre amb els patinets. Sí, s'ha de posar ordre, a més és que ara n'hi ha uns que són baixos, que a més és perillós perquè, vull dir que no es veuen, perquè són una mena, els he vist ara fa poc, uns artilugis, clar, això s'ha de regular, evidentment. Clar, i posar multes a la gent com es fa amb els cotxes, però aquí sembla que l'Ajuntament no vol posar multes per no quedar malament, no? No, per descomptat, està clar. I per altra banda, lligat amb la pacificació del trànsit, és molt important també l'educació viària. En totes aquestes ciutats com Copenhagen, Amsterdam, ciutats alemanyes com Bonn, es fa sempre una formació, comencen, em sembla que són els 5-6 anys a les escoles, hi ha una sèrie de conveni entre l'Ajuntament, policia local, pares, i llavors això, als 5-6 anys ja comencen a tenir una formació periòdica a les escoles on se'ls explica com a peatons com s'han de comportar, que per exemple si van per la vorera ells els pertoca l'espai de la vorera més proper als edificis i que per tant si hi ha un adult que si es creuen amb un adult que els fa passar per la part els hi han de dir escolti, jo soc petit i jo he de passar per aquí, per exemple, els empoderen molt en els nens i els hi deixen molt clar que ells tenen prioritat, no? I que si en un pas zebra ja han de posar el braç així, no? Perquè ser proactius en aquestes qüestions. I ensenyar-los a anar en bicicleta, això és molt important també, no? La millora de la infraestructura en carrils. I per on no se pot anar. Exacte. I això també va lligat això amb la millora de la infraestructura de carrils bici, importantíssim. Jo soc usuari de la bici de fa molts anys i hi ha molts punts de Barcelona que s'han de millorar molt. A part de fer carrils segregats, com es fa com hi ha a Copenhagen, que vol dir una mica elevats. És que aquí n'hi ha alguns que són perillosos, clar, que no tenen visibilitat dels cotxes. Hem parlat una miqueta de Colau, també tenim temps per parlar una miqueta de Manuel Valls. Hi ha gent que diu no farà res, hi ha gent que diu farà un sorpasso. Tu què creus? Jo crec que no hem de menystenir gens el seu poder i sobretot el poder dels lobbies que té al darrere. Hi ha tota una sèrie d'interessos econòmics i polítics molt potents, per tant no l'hem de menystenir. I a veure, va perdre unes primàries però n'ha guanyat moltes. Sí, exacte. No és... Exacte. Tu no és. A més ara ha agafat una miqueta, fa veure que això que coneix Barcelona, es passeja i es fa una selfie a la Pallaresa, fa el turista en realitat, no? Però no hem de menys tenir la capacitat que té una mica de confondre, parlar en català, com si ell, fent veure que recull de l'herència de Maragall, l'explotació del maragallisme també és una cosa que l'estem veient molt i vull dir... Bueno, aquí també volia anar, clar, ara entre les candidatures independentistes, relat de Colau i Maragall, però Mascarell és... Sí, esclar, sí, és maragallisme. Ernest Maragall, recordem, un l'alcaldable per Esquerra, que és un alcaldable que ha reobert unes delegacions que ells havien tancat, unes delegacions que ja han dit que no posaran cap trava a Borrell, o sigui, no disputaran cap mena evitaran tot conflicte amb les ambaixades espanyoles, que ha restituït uns delegats que van abandonar, alguns no només van abandonar, sinó que a més no volien de cap manera que la gent que volia seguir defensant les delegacions ho fes, per tant, i un alcaldable que a més ha dit recentment, em sembla que va ser una entrevista amb el diari Ara, amb l'Antoni Bassas, que va dir que ell hauria volgut anar a visitar Puigdemont a Brussel·les, però que el seu partit li havia dit que no. Llavors l'Antoni Bassas li deia, però escolti, però vostè volia anar-hi? I ell va dir, sí, jo sí que volia anar-hi, però em van dir que no, i volem seguir realment ancorats en aquest sistema polític, en aquesta partitocràcia, que ens pot arribar a col·locar un alcalde que no és lliure ni tan sols per anar a visitar el president
del país, no? Que és una cosa que humanament és molt comprensible i que és del tot inofensiva. Sí, és ridícul, no? O sigui, fins a aquest punt estem lligats a les cúpules dels partits, no? Això s'ha d'acabar. A manera de funcionar. Llavors, després de les eleccions, amb qui us entendreu? Bueno, ja ho veurem. Primer, el que hem de fer és aconseguir que el màxim de gent es registri i que vagi a votar, perquè no n'hi ha prou amb registrar-se, s'ha d'anar a votar a la primera volta i a la segona. Primer això, fer el màxim de Ets optimista bola de neu en què tindreu un bon resultat? Jo sóc optimista. En tot cas, el que està clar és que obrirem una escletxa que començarà a trencar aquesta cultura política caduca. Una sacsejada. Sí, jo crec que més que una sacsejada, perquè una sacsejada és com... No, jo crec que és una cosa que ha vingut realment per fer un canvi de fons, perquè a més jo ho entenc com una manera de crear un nou espai electoral que representi l'1 d'octubre, que ara ha quedat fora de les institucions, que comencem per l'Ajuntament, però que aquest espai l'hem d'anar estructurant nacionalment. O sigui, que hi haurà unes europees, ja hi ha una iniciativa que aposta per les primàries a les europees, hi haurà unes eleccions al Parlament de Catalunya, les primàries han de ser la manera com es faci a partir d'ara la selecció dels nostres líders a tots nivells. Amb qui ens entendrem? Bé, veurem com queda la cosa. El que està clar és que la resta de partits són tots partits autonomistes, partits que fan joc a l'unionisme, partits que ens volen lligats, volen que seguim lligats a Espanya. Per tant, la nostra funció serà pressionar tots aquests partits i vaja, és una pota imprescindible si volem que el mandat de l'1 d'octubre es faci efectiu. Per acabar, què podeu fer des de l'Ajuntament de Barcelona per ajudar a implementar la República? La República entenc que no es pot proclamar des dels ajuntaments. No, això no pot liderar l'Ajuntament de Barcelona, però allò que t'explicava abans, fer de capital forta, no? Presentant-te al món com una capital que ja té una agenda pròpia, això ja et situa, ja fa pressió, diguem, ja avances internacionalment, però a més avances també perquè fas pressió a les institucions nacionals. T'hauran d'espavilar una miqueta. Exacte, és diguem, una capital que es comporta ja d'una manera lliure, ja posa pressió a les institucions nacionals i a més és la manera de començar a fer a recuperar aquest espai electoral que hem perdut des de l'Ajuntament i amb la idea que aquest espai s'ha d'estructurar també nacionalment al Parlament i a la Generalitat. Doncs demana el vot en aquestes primàries. Primer a la gent que s'inscrigui, que encara està a temps d'inscriure's, oi? Exacte. I després, doncs, si volen votar. Exactament, sobretot. Per això directament. Sobretot, doncs, és molt important que aneu a votar, que us registreu a primàries Catalunya, primàries.cat. Ara dubto. No, és primàries.cat, sí, primàries.cat. I sobretot que us registreu i que és molt senzill, és un primer pas telemàtic i després un segon pas físic, i és importantíssim fer-ho per canviar el nostre sistema polític, la nostra cultura política i tenir uns lideratges que es deguin només en el ciutadà i per tant siguin lliures de complir amb les promeses que han fet, i és imprescindible, doncs, en definitiva, si volem ser lliures i poder aplicar finalment el mandat per la independència. Doncs moltes gràcies, Diana Coromines. Moltes gràcies a vosaltres.